El Banc dels Aliments s'abasteix de productes procedents de dues línies diferents. Un 60% prové del Fons Europeu de Política Agrícola Comunitària i el 40% restant prové dels excedents de 300 empreses catalanes. D'aquesta manera, el Banc dels Aliments compleix amb una doble funció. Evita que es cremin excedents alimentaris i s'emeti una gran quantitat de CO2 a l'atmosfera i, el més important, distribueix recursos entre els més necessitats. Un cop els productes han arribat al Banc dels Aliments, es diferencia entre el menjar fresc, com la fruita i la verdura, i el menjar envasat, com ara la pasta i les galetes. El menjar fresc es guarda al congelador i serà repartit immediatament, en canvi el menjar envasat és etiquetat i guardat al magatzem. Si es tracta de menjar fresc, és el mateix Banc dels Aliments que el fa arribar a les entitats amb el seu camió isotèrmic. Pel que fa a la resta d'aliments, són les entitats receptores les que s'encarreguen de recollir-lo i transportar-lo als seus locals. 17.000 quilos. Aquesta és la quantitat de menjar que diàriament circula pel Banc dels Aliments, una organització que es manté contínuament en moviment.